la gota, la gota, la gota che cau, la gota, notturna, invencible, mutable, pesí, la gota, la gota, la gota che cau, la gota, una pregunta che cau sobre el cranio, psique inmutable, notturna, impossibile, una pregunta che cau sobre el cranio. Com pot retornar una gota a l'aixet i després caure en seca 3 cops sobre el marbre? Com pot retornar una gota a l'aixet i després caure en sec sobre marbre mullat? Com pot retornar una gota a l'aixeta després d'escampar-se pel marbre en bocins? Com pot retornar una gota a l'aixeta sencera? Sencera. La gota. La gota. La gota che cau, la gota. Gracias.